Pues estem interessats en saber quina és l'experiència com a nous presidents i que és la primera vegada que teniu aquesta tasca. Pues jo, la veritat, si vos dic, si la nit del 10 algú me pregunta si 4 dies després anava a estar pensant ser president, la veritat és que ni de conya. Sí. Però va ser, pues no sé, podria definir com va ser, era el moment. Per circumstàncies enguany en la falla, Juanito està de baixa, han estat els vicepresidents substituint-lo en moltes tasques, tant representatives com en tema de faenes, i al final arriba un moment en què dius és ara i te trobes preparat, te trobes una experiència suficient que potser anys abans no la tenies i després del vistiplau de la senyora home, per supost, al final vaig decidir donar el pas. I tu al final com va ser el teu? Més pensat o...? Va ser al contrari que tu, perquè el meu va ser diferent. També he estat igual que tu, soc Maria, tu vas estar de secretari, jo vaig estar de vicepresident, encarregat de compres, biblioteca, un poc de tot. Des de l'any 2009 vaig incorporar en aquesta falla, perquè jo anteriorment, com sabem, tots estaven cabanilles, que parlem des del naixement. Este any passat vaig anar un any sabàtic per la paternitat. Saben que això ens ocupa a tots molt de lloc, perquè des del 2009 hem estat consultats amb la colló, la meva dona. Ens agarrem un any sabàtic i em vaig donar la situació que el Raúl, que estava president 5 anys, volia descansar. I el mateix que diu Alexis, el dia de la cremada no pensava en ningú que podia ser president i el dia, nosaltres tenim la falla el dia de 9, el proper diumenge fem una assemblea general on decidim el president i aquest mateix dia vaig decidir presentar la candidatura després de reunir molt, però sense dir-ho a la meva dona. Anava a dir-te perquè la meva dona que va ser cort en la teva ho parlar i Maria quasi es mor. No, ni Maria ho sabia, ni la meva sogra ho sabia, ni els meus pares ni ho sabia. És un transcurs vital de molts anys, integrant les falles, tant en Cabanilles com en Tres Moreres, en Junta, que te fa el que has dit, sentir-te preparat i dir ara és el moment, perquè nosaltres tampoc hi havia ningú en aquest moment que es fes avant, i de fet la candidatura la presentarem en una servilleta, aquí en una servilleta. Com Messi. Correcte, va ser pensat i fet. I quines cregueu vosaltres que són les qualitats que té que tindre un bon president? Heu viscut l'experiència com a molts de faller amb diferents presidents en la falla i ara vosaltres sou presidents, què creu que és el que té que tindre un bon president? Pues al meu pareixer un president el que té que fer és viure les falles. Però viure les falles no a partir de les 11 de la nit quan comença la disco mòbil i a les 3 s'inicia el matí quan ve la policia a la policia. Hi ha que viure les falles des de la parada, la presentació, les reunions. Hi ha que viure les falles en el seu complet, és un pack. No pots ser faller de 3 dies, com tu sabràs. Són totes les setmanes, preparatius, que molts vivim més les falles. Abans que els 3 dies, perquè els 3 dies hi ha tanta saturació d'actes que no acabes de degustar-ho tot. I passa molt ràpid. I un bon president jo crec que té que ser conscient d'això, transmetre a tots els components de la falla el que la Junta vol i tenir un projecte que és que té darrere per l'osen, perquè un president sense una Junta darrere i un equip de treball és el que no va canviar. Jo en això te dono la raó. Vull dir, no és ja només el que és purament representatiu, que és el que més se veu, sinó jo crec que al final, per poder dur avant una comissió, realment el que tens que fer és intentar que tota la gent que tens darrere, intentar dinamitzar-la de manera que al final s'integren tots i se senten partícips d'aquest projecte, no només d'aquests dies, sinó de tota aquesta tasca durant l'any, que al final, no sé, quizá per comoditat la gent no s'involucra, al final que se senta partícip i integrar-la i quan més gent entenc jo que col·labora i arrastres, però no des d'una manera, crec jo, de demanar o exigir, sinó a vegades sí que tens que plantar i ficar serio perquè saps tu que la gent és molt còmoda i a vegades tens que estirar, però bueno, des de la convicció, perquè al final això és un hobby, com moltes vegades s'ha dit, i la gent al final si no ho fa per gust, no ho fa fer, no pots obligar a ningú a fer res. I bueno, jo ara que vinc de la falla que el president molts anys, creieu que cada X anys en una comissió s'hauria de canviar el president? O, bueno, en el teu cas també, el Juanito duia molts anys.
en el teu cas 5, però creu que cada X anys pues, s'ha de fer una assemblea o... Exacte. S'ha de fer una assemblea i canviar de president o pot... Jo crec que cada falla és com una casa. Cada falla és una família i té una forma de funcionar. Si aquesta falla o aquesta família, com és el cas de Víctor Pradera, duen molts anys tinguent de fer el president i funciona bé, té que canviar. Si el projecte va avant, no té per què canviar. Jo també vinc de... Mon pare va ser 7 anys president en 2 períodes i quasi tots els presidents canviem, una per la família, perquè també necessiten descansar, perquè un president té 12 pares de setmana de presentació, nombrament, doncs requereix que estigues molt implicat en la tasca i molts acabem delegant o descansant uns anys per el fet de no saturar i dedicar un poc de temps a la família, perquè encara que es participi en les actes de presentació i d'altres actes, però el que són les reunions, anar a veure el faller, a pagar, són moltes hores invertides que potser Està llevant altres coses. Està llevant altres coses, entonces priorices. Entonces, com cada família i cada falla és un món, hi ha que respetar el funcionament de cada falla. Jo crec que hi ha diferents casos. Per exemple, potser hi ha gent que està en aquest cas, per exemple, son pare d'Aida, està molt de temps. I ell, vull dir, jo crec que, per exemple, Juanito, per exemple, en la falla també portava 7 anys seguits. Jo crec que aquesta gent ha fet de la seva falla al llarg de l'any un modo de vida. Vull dir, és com una cosa més fija que té com a que és necessària al cap de l'any. El que sí que jo crec és que, per exemple, en aquest cas, Juanito, sí que durant ja alguns anys últimament sí que ha volgut deixar-se, però què passa? El problema que n'hi ha, jo no sé si en aquest cas en Víctor Pradera és el mateix, és que no hi ha ningú que pegui aquest pas per dir jo també, estem tots molt còmodes ahí en segona línia, però aquest pas costa. Entonces, hi ha que preparar el relleu generacional. Sí, però ahí, perdoneu, jo també crec que pot ser que moltes vegades siga que com no n'hi ha com les eleccions, és a dir, cada 4 anys se van a fer eleccions, no? Si n'hi ha algú que du 16 anys, a tu te cohibix igual presentar-te perquè l'altre dius no vaig a presentar-me perquè m'és amal, perquè jo sé que ell encara és i la gent va dir jo igual no me voto o el que sigui. Entonces, la pregunta ve més per aquest aspecte, no? De dir, creieu que si n'hi haguera cada 4 anys, igual després Juanito o son pare o el teu pare que s'ha sigut 7 anys, no n'hi hauria ningú que es volguera presentar, o igual seria tot el contrari i en quan que eres tu diguem, doncs mira, cada 4 anys en el Terrassa se va canviar de president o se fan eleccions noves, no? Pot ser que es presentarà algú o ningú i tingués que ser tu una altra vegada. Ahí vaig, no? Igual que la gent igual es sent un poc cohibida de dir si és que jo sé 16 anys jo no sé presentar-me. Conforme t'ha comentat, cada falla té un funcionament. Mateix en 3 Moreres, el càrrec quan tu es presenta president és com a president de la Junta. El càrrec és per a 2 anys, per a tindre un temps per a dur a terme un projecte. Perquè tu te presentes un any, jo mateix en guany, si has estat en Junta, no has estat mai com a president, i hi ha coses que se t'escapen. I tens que tindre de treballar enrere per dir, mira això, allò, per no se perdre res. Nosaltres sí que cada 2 anys es fan eleccions. Tu pots presentar-te a la reelecció o no presentar-te. Va ser aquest any. Aquest any Raúl no es va presentar a la reelecció, és com ja es presentar jo i per l'assemblea es va votar per una entitat que fora president. Però ja dic, cada falla de funcionament, jo crec que sí que es tindria que presentar cada X anys, donar opció a gent, però que s'ho prenguin a mà no, perquè com estem parlant, una falla de ser una família i si hi ha discussions, però les discussions entre la família s'arreglen. Doncs tots tindrien que no agarrar-se mal el que ho es presentara o es presentarà. Per què? Perquè són projectes que tenen un fi comú, que és el bé de la falla. Clar, no s'hauria de buscar el mateix. Jo en aquest cas, per exemple, nosaltres en la falla del Terrassa, tots els anys, el president dimitís. El problema és que hasta ara no hi havia ningú que donara pas. I sí que és de veres el que heu comentat, que sí que és de veres que quan una persona està molt de temps, sí que és de veres que cohibeix un poc el que una cosa que és tan natural com que una persona es pugui presentar un càrrec, sí que en certa manera pots inclús pensar que estàs usurpant algo en quan realment és un càrrec que lo normal seria, pues, sí que compartís en ell que un any és un terme molt curt per dur a terme un projecte, però com dia, jo la veritat una de les coses que vull fer en la meva falla és llevar i aport la gent a que pugui presentar-se al càrrec. Jo la meva idea és no estar molts anys, estaré uns anys, després no vol dir que deixi de ser i torni a ser d'ací uns anys, però m'agradaria que la gent li perdés suport. Al final l'equip de gent darrere pràcticament són els mateixos, si no estàs fent una cosa estàs fent una altra i
i mai té assessors. I aquest acord jo crec que molta culpa de després que són presidents, perquè tu tens que buscar un equip de treball darrere, integrar els joves, que són els futurs presidents, si no els futurs membres de la Junta i el Tribunal de Falles català, i si no ens integrem i ens donem confiança perquè no deixi de les coses, no s'haurà de funcionament orgànic de la falla i no seran capaços el dia de demà poder ser president. Entonces, tenim que obrir la falla que veies tu a tots els fallers perquè participen, se tinguin part de l'engranatge de la falla i el dia de demà siguin els que juguen la falla i nosaltres puguem donar el relleu a gent que estigui preparat. I en el cas de la falla, per exemple, Ideal Terrassa no té una comissió falla, o sigui, una junta local, una junta com a tal, una junta directiva, però són prou dones les que formen part. I, per exemple, en Víctor Prat, sé que a dies d'avui n'hi ha 3 o 4 que són dones ja dins de junta. Com veieu que la vostra falla n'hi ha una presidenta acompanyant una fallera major? Hem tingut ja la iniciativa principal que va ser Amparo, presidenta de junta local, però en les falles encara no s'ha plantejat cap i realment considero que n'hi ha moltes falleres que treballen molt en cada comissió. És que és una fallera és que pot ser presidenta, doncs el moment que alguna estigui davant jo crec que se recolzarà. Cada volta n'hi ha més dones en junta, igual com enguany, per exemple, han entrat diverses dones en junta local fallera i tot. És que tot és un procés, no pot ser de avui a demà. Jo això, a sentit de la mà sogra, no sabria especificar l'any, però la mà sogra podem parlar de fa 20 anys. Va ser membre de la Junta Local. En canvi, crec que en els almacenes de Macià, ni la nostra hora va ser membre de la Junta Local en aquella època. És cíclic i és que alguna dona podria decidir I a més seria tan fàcil, jo a vegades de broma, per exemple, Noella Llum, que també està molt involucrada en la falla, mai, per exemple, hem ampliat el tema dels vicepresidents, hi ha 3 vicepresidentes que són dones, i una vegada li vaig comentar, i mira, si una vegada fores presidenta, no passa res, hi ha una fallera major que va en un vicepresident i tu, la vicepresidenta, vas en un altre vicepresident. Hi haurien com dos representants i ja està, no van anar 2 homes i ja està. I perquè això de ser fallero major també regalar-li una volta de l'assumpte, però bueno. Mai se sap, mai se sap. Hi ha molts xis que volen que fallero major. Seria qüestió d'analitzar en València com el funcionament, simplement és això, perquè allí a València sí que n'hi ha presidents. Perquè el gent de guany hi ha una companyera de treball que és presidenta del pes de la fulla.